Participar d'aquest sopar és una oportunitat excel·lent per nosaltres perquè coincidim amb persones que comparteixen els mateixos valors, a més connectem amb el teixit empresarial de Girona i a la vegada hi ha un ambient que és fantàstic. Aquest sopar, aquesta gala solidària és el punt de trobada de les institucions amb aquests voluntaris i penso que és una molt bona manera, per una banda, de fer una col·laboració més amb Oncolliga, però per altra banda també poder donar les gràcies a tots aquests voluntaris de totes les delegacions de les comarques gironines que dia a dia treballen perquè sigui possible que aquestes ajudes, que aquest suport, que aquesta complementarietat de les institucions sanitàries arribin a tots els malalts de les comarques gironines. Bé, crec que l'ajuda que feu des de l'Oncolliga als malalts de càncer és indispensable. Els pacients que pateixen un càncer i els seus familiars i tot el seu entorn pateix un sotrac important i ens necessita molt de suport, no només el suport a nivell hospitalari i mèdic que podem donar als professionals, sinó tot el suport logístic, emocional i de tot tipus que s'està donant des de l'Oncolliga. Estar aquí és un orgull veure tot el teixit associatiu que hi ha avui aquí, totes les empreses, tots els polítics i sobretot totes les delegacions que estem aquí ens fa sentir que som més que una delegació, que som un grup gran de persones solidàries que aporten el seu temps a ajudar les persones malaltes de càncer i a les seves famílies. És un dia important per tots els treballadors, cadascú fa la seva feina perquè el resultat sigui el que hem pogut disfrutar aquests dies. Ens trobem amb totes les delegacions, col·laboradors, patrocinadors i fem un vincle que és molt maco. I si el resultat és el que finalment surt cada any, doncs superorgullosos de la nostra feina. Perquè la tasca que feu no té preu. Donar esperança és vida.